contra. Doncs aquesta és una moció ben curiosa. Nosaltres anuncio que votarem en contra i el 99% de les vegades que votes en contra ho fas perquè estàs en desacord o molt en desacord. Però no és el cas en aquesta moció perquè pensem que és ben intencionada, perquè adreça un problema que és real, que preocupa als municipis, ajuntaments, a la ciutadania en general. Ho podem veure en molts barris, ara estic pensant especialment d'allà d'on venim, que també tenim aquest continu urbà, en barris molt poblats, molt densament poblats, però també passa en altres indrets i en altres municipis on tenim un cablejat que és un embolic en els nostres barris. No exclusivament de cablejat de telecomunicacions, infraestructures de telecomunicacions, també podem veure que tenim d'elèctrics i crec que és important que a banda de si prospera o no prospera la moció, tinguem el compromís de treballar-ho, d'enfocar el problema, de veure on tenim aquests punts que poden ser més negres, més foscos en el nostre territori i de veure també com podem acompanyar els municipis de la nostra demarcació, de la nostra província, perquè en aquest cas hem de fer pinya. Ara, també és veritat, i això és el que explica el nostre vot en contra, que ens passa que moltes vegades i molt sovint aquestes empreses, tant de telecomunicacions com les elèctriques, fan el que volen. Crec que ens ho podem dir així de clar, no? És que fan el que volen i per tant estan sempre preparades per rebre els grans beneficis perquè els tenen, perquè saben que és el que facturen al llarg de l'any, però després no els agrada pagar els costos del que significa aquesta retirada del cablejat o fins i tot de fer les coses bé.